va començar una campanya de País Normal per conscienciar a la societat el dret que tenim a anar a votar el dia 9 de novembre. Avui la família Morató ha ofert les seves parets de les Sitges de la Farinera per poder penjar la nostra pancarta. La pancarta, que fa 180 metres quadrats, es veurà des de molts indrets i realment serà un símbol per tots nosaltres de que tenim un dret i no ens podem envilanar ni agafar por de poder dir el que pensem i el que volem. La democràcia no és res més que l'opinió de la gent. La secció de Mollet d'Òmnium Cultural presentava la campanya Un País Normal i nosaltres ens vam oferir a posar el nostre espai a disposició per posar-hi una pancarta si els hi semblava oportú. Darrere d'aquesta decisió hi ha una mica el malestar i no sentir-se representat sovint per les declaracions de les cúpules patronals, que en molts casos han sigut poc partidàries de resoldre les coses com creiem que s'han de resoldre, és a dir, votant. I vam pensar que aquesta podia ser una forma de fer veure que des de la base, no des de dalt de tot de la cúpula empresarial, sinó que des dels empresaris també tenen les seves opinions, també tenen la seva veu, i que no sempre és la que oficialment o públicament es vol fer veure. Avui, amb aquesta penjada de pancarta, estem dient a tota la gent de Catalunya que al Pas del Vallès veu aquesta pancarta, que el 9 de novembre ens hi trobarem.